La Fundació Dau està d'estrena. L'entitat ha ampliat les seves instal·lacions amb un laboratori de 200 metres quadrats. Lo que haremos serán análisis a productos farmacéuticos que vienen de fuera de la Unión Europea y por normativa necesitan de un reanálisis. Aquí es donde entraremos nosotros. Analizaremos los lotes y los liberaremos para que puedan ser vendidos en el mercado. Aquest nou espai formarà i donarà feina a 7 persones amb algun tipus de malaltia mental greu, una iniciativa pionera a l'estat espanyol. Però la planta del laboratori Fundació Dau ofereix molts més serveis. Aquí també s'hi fa envasat i manipulat de productes farmacèutics, cosmètics i alimentaris, amb un gran objectiu. La raó de ser la Fundació Dau és que les persones amb trastorn mental sever puguin tenir les mateixes oportunitats de treball i de treball de qualitat que les altres persones. Degut a la seva malaltia, tenen més barreres per accedir al món del treball i mantenir el seu treball. Supone un adelanto muy importante porque desde que estoy trabajando estoy estable totalmente y me noto que sirvo para algo, me siento útil, me gusta mucho. Actualment la Fundació Dau, que compta amb el suport de l'Ajuntament, dona feina a 55 persones amb algun tipus de trastorn mental sever.